Em sembla que hi arriba l'hora, oi? Suposo que tu també ho saps, però el rei dimoni només disposa de 6 atacs en total. Aquest és el seu límit d'execució, no pot passar d'aquí, malauradament. Quan vaig lluitar contra en Robert em vaig fer servir 2, i abans n'he fet servir 3 més. Ara només me'n queda un, doncs. Tu n'has malgastat uns quants, però malgrat tot diria que encara te'n queden 2. Però això és igual. El teu rei dimoni no té cap poder. Ara ni tan sols ets capaç d'esquivar els meus atacs. Això és una veritat indiscutible. Darrer rei dimoni! Weki! Què? Mori! És espantós. Si no faig res, també tocarà la Mori. I en Sano, la Rinko i en Miho també. Rei dimoni! Penso protegir els meus amics! Esclar, aquesta és la meva voluntat. Fantàstic! Ets la primera persona que aconsegueix competir amb mi d'igual a igual. Et donaré un premi. Alliberat en Robert? Però per què? Si ho fa, no podrà fer servir ni el seu poder ni les seves armes divines. No obstant això, per què? Per què s'ha pres la molèstia de desprendre's d'ell i del seu poder? D'aquesta manera deixa de ser un escollit. Això vol dir... És a dir... Ho entens, oi? Si l'Anon ja no és un escollit per la lluita... Un do? La paraula do vol dir... és una mena d'habilitat. Habilitat? És a dir, que el nano perd una de les seves habilitats cada vegada que en fa servir una per transformar les deixalles en arbres per fer mal a una persona. Aquest és el càstig del que he parlat abans. Llavors què li passarà a en Weki si es queda sense cap do com a sent? Si passa això malament. Ara que l'Anon no és un escollit, cada vegada que en Weki li faci mal amb un atac es quedarà amb un do menys. I si els seus dons es queden a 0, en Weki desapareixerà. Quan vaig posseir el cos del rei, aquesta norma dels dons va ser l'única que no vaig poder canviar. Al capdavall, tota aquesta lluita està basada en els dons. Però en certa manera, és una sort que no hagi pogut canviar aquesta norma, perquè totes les teves armes divines tenen com a base el poder per transformar escombraries en arbres que et va donar el teu candidat a rei. És a dir, que en tots els atacs fas servir el teu poder, i si em fas mal, perdràs, doncs. Per tant, ara tens limitades les teves possibilitats de derrotar-me. Au, quants dons et deuen quedar ara, Quina llauna! Un cop acabada la tercera fase et queden 18 dons, ni més ni menys. I per variar, tots són dons inútils. Para de comprovar això cada vegada que acabem un combat. En aquest moment només me'n queden 18. Per tant, ara només li puc fer mal 18 vegades. A més, em queda un rei dimoni amb què el podria derrotar. No penso fallar. Weki, què fas? Si pogués limitar els seus moviments, ni que fos un moment... Weki? Weki? Mori. No et preocupis, dona. Estic esperant Robert. Un moment! Weki! Ocell Seiko.
Què penses fer ara? Tant és els dons que em quedin. L'haig de derrotar. Ho haig de fer. El següent episodi? Ai, mare! La Non s'ha posat a vomitar! Que hagi alliberat en Rabar vol dir que cada vegada que en Weki li faci mal es reduirà el seu nombre de dons? Què? Que de cop i volta només n'hi queden 3? Es pot saber de quina manera l'està atacant? Si es queda sense cap do, en Weki desapareixerà! El següent episodi, el darrer combat i la llei del talent en blanc. M'alegro d'haver-vos conegut. Episodi 51, el darrer combat i la llei del talent en blanc. Digue'm si amb el cor pots veure allò que no té forma ni té color. Sento el vent xiu-xiuejant, el sento, el sento. Veus la fulla que és lluny, que la mou el vent. Algun dia tornarà a terra un cop més i llavors trobarà una oportunitat per tornar a refer-se. Abraça'm fort, comencem a veure com ens podem tu i jo retrobar, perquè ara som els únics que hi ha al món, t'ho puc assegurar. Abraça'm fort, que jo vull sentir el teu cor.